Hola, molt bon dia a tothom. Soc en Ferran. Aquí estem a ISE Barcelona 2024. Vinc de part de Rentman, el software número 1 de gestió I planificació, tant pel sector audiovisual com pel sector del broadcasting. Ajudem empreses a gestionar tot el seu inventari I de la mateixa manera també poden planificar els seus tècnics I poden tenir un control exhaustiu del que passa als seus magatzems, com a través de l'escaneig de codis QR I de la mateixa manera mitjançant la nova tecnologia RFID que estem mostrant actualment al nostre stand a la fira. Així que si us crida l'atenció o voleu conèixer més sobre nosaltres, ens trobem aquí I si no tenim la nostra pàgina web I podeu contactar-nos en qualsevol moment. Moltes gràcies I ens veiem molt aviat. Adeu!